Això passava aquesta tarda fa poca estona, però anem a saber com es viu ara mateix al centre de Granollers. Al centre no, a Roca Umbert, amb Sònia Torres, que ens apropa l'actualitat. Doncs Dani, aquí just acaba de finalitzar la ballada dels gegants, però ens acompanya un dels protagonistes, el president dels gegants de la ciutat, el Gerard Nogueira. Bona tarda. Bona tarda i bona festa major. Explica'm com ha anat aquest acte. Ha sigut el retorn dels gegants de la ciutat. Com ho heu viscut vosaltres? Doncs ha sigut molt, molt, molt emocionant. Portàvem 2 anys sense poder sortir i avui ha sigut com un tornem a ser aquí, tornem a estar als carrers i a més amb una gentada de nens i nenes que teníem per esperant per poder entrar. Molt emocionats, molt contents i demà tornar a fer la rèplica una altra vegada de la ballada. Abans m'explicaves que ha estat un acte adaptat, que no era com el dels altres anys, sinó que s'explicava què és el que feien els gegants a una festa major que no és amb Covid-19, no? Doncs explica'm què és el que ha passat. Habitualment els gegants el que fan són cercaviles i fer balls a plaça. Això, malauradament, amb les restriccions no ho podem fer. Llavors el que hem hagut de fer és reinventar-nos. Hem creat un espectacle nou, que és la ballada dels gegants de la ciutat. Una mica el que intentem és explicar quins són els moments màgics que viuen els gegants al llarg d'una festa major, des del dimecres que es posen els rams, el dijous del pregó i el dissabte de convidada. A més, hem comptat amb la participació del Colom i els Capgrossos, que juntament amb les entrades i sortides amb música i els balls propis, acompanyat tot de la banda del Pla de Bages, doncs ha sigut un esclat de final de festa molt gros i un retorn a lo gran, que podríem dir. Què és el que més heu trobat a faltar avui? Avui el que més hem trobat a faltar, per una banda, és la porxada. Això jo crec que totes les colles coincidim. I l'altre és el poder desfilar en cercavila pels carrers del centre i poder veure els nens i nenes, les cares que posen, com ens segueixen a tot arreu, la gentada que ens ve darrere. Era això o no sortir, i pels nens i nenes de Granollers havíem de ser avui aquí, i aquí som. També avui és la primera vegada que es poden veure la restauració, no?, d'aquests gegants de la ciutat. Correcte, els 4 gegants, aprofitant el confinament, van anar fins a Navarra, a un taller de Marcalain, al costat de Pamplona, i van estar 6 mesos amb una gran restauració que es va fer. Feia 20 anys que els gegants no es restauraven a fons i vam creure que aquest era el moment per fer-ho, ja que no podíem sortir amb el confinament. En el cas dels gegants grossos vam recuperar les mans originals i en el cas dels gegants vells doncs, vam fer una restauració íntegra de dalt a baix. Avui, però, Gerard, no hem vist el ball de les giravoltes. Correcte. Aquest canvi de lloc d'ubicació des de la Porxada fins a Roca Umbert creiem que no és el lloc ideal per fer el ball de giravoltes. Per nosaltres el ball de giravoltes no és un simple ball de gegants, és un moment important, emotiu, ple de significats, i vam fer un procés de reflexió general tots els geganters i vam creure que per protocol, per solemnitat, per la importància que tenen els gegants, el giravoltes ha de ser a la Porxada o no sé. De fet, avui tampoc hem pogut tenir els gegants convidats, no?, que han tingut també cada any a la Festa Major. Correcte, cada any, el dissabte de Festa Major, convidem una parella de fora, que són uns gegants triats especialment per la seva importància i simbolisme en el món geganter, però aquest any, a l'haver-nos de reinventar, no volíem portar una parella i que només veiés el pàrquing de Roca Umbert i que només pogués ballar sobre d'un escenari. Per tant, els convidats que teníem per guany ens els guardem per l'any que ve, per l'any vinent, i el ball de giravoltes esperem que l'any vinent el puguem fer a la plaça de la Porxada. I demà exactament què és el que fareu? Demà repetim exactament la mateixa ballada. Pel que sé, Roca Umbert té un aforament de 400 persones. Ens semblava un aforament molt poc per la gent que té la ciutat de Granollers i el que hem intentat és fer 2 passes per poder arribar al màxim de gent possible. Llavors demà el que farem és repetir exactament el mateix per donar la possibilitat a més gent de poder assistir i poder disfrutar dels seus gegants. Moltes gràcies, Gerard. A vosaltres i bona festa major. Igualment. Doncs ja ho heu vist, el retorn dels gegants, que tant la colla dels gegants de la ciutat com el públic tenia moltes ganes de tornar-los a veure. Nosaltres, a l'informatiu del dilluns, us explicarem i us ensenyarem tots aquests balls.